I comencem la primera entrevista. Mirin, els haig de dir que estem il·lusionats, realment il·lusionats per fer aquesta entrevista, perquè és un món que ens apassiona. És el món del periodisme. I concretament, periodisme escrit, anem a dir-ho així. Els haig de dir que quan jo tenia 16 anys vaig tenir la gran sort d'entrar al Servicio Meteorológico Nacional, que llavors es deia així, depenia del Ministeri de l'Aire, dels militars. Jo no tenia res a veure amb ells, esclar, però llavors depenia del Ministeri de l'Aire. I em deien de fer suplències pels diaris, per la informació meteorològica dels diaris. I vaig tenir la gran sort de treballar amb suplències doncs, pel Correo Catalán, pel Noticiero Universal, per La Vanguardia, fins i tot per la Solidaritat Nacional, un diari del Movimiento, no? Em sembla que la premsa i la Solidaritat Nacional eren del Movimiento. Després La Vanguardia, pel Diari Avui, pel Periódico, pel Grupo Mundo, és a dir, el Grupo Mundo del Telexpress, Catalunya Express, Mundo Diario, en fi, ja veuen quants diaris teníem a la dècada dels 70s. Doncs bé, per què ho diem tot això? Perquè avui tenim amb nosaltres el periodista i director adjunt del País, del diari El País, Lluís Bassets, que presenta, per cert, el seu llibre El último que apague la luz, sobre l'extinció del periodisme. Senyor Lluís Bassets, bon dia. Molt bon dia. I em fa molta il·lusió, el repeteixo, també ens fa, doncs, dona molt plaer que vostè estigui aquí amb nosaltres una estoneta. Moltes gràcies, jo també estic molt content d'estar aquí. Estupendo. Amb un programa tan fantàstic, a més, amb aquest començament, que és molt periodístic, ja en parlarem. Sí, llàstima que tenim poc temps, és el que passa a la ràdio, al diari, mira, et pots esplaiar escrivint si et donen espai. Si et donen espai, però aquí a la ràdio no, però només li diré un dels records més apassionants que tinc, no està ben bé relacionat amb la meteorologia ni tampoc amb el periodisme, i és que després de fer els diaris, feia el temps de La Vanguardia, el temps del Noticiero Universal, etc., havia de repartir. Havia d'anar als diaris a portar l'article en mà, lògicament, no hi havia internet, no? Havies de portar el sobre amb el mapa del temps que dibuixaves, i a la dècada dels 70, després de la mort de Franco, hi havia esbatussades a la plaça Catalunya, a la plaça Universitat, de barricades, dels de la construcció contra els grisos, i jo havia d'anar esquivant les esbatussades, i un cop un policia nacional em va començar a donar a pagar amb la porra contra el cos i la cama, i jo amb els articles del temps li deia: «Senyor policía, que jo estoy repartiendo el tiempo». Però ell duro, i pagant. En fi, són records molt emocionants. Tens 16 o 17 anys, ho veus amb una perspectiva d'aventura, però Déu-n'hi-do, no? Déu-n'hi-do. Però bé, anem a parlar del seu llibre, L'último que apague la luz. Els diaris impresos tenen els dies comptats, el periodisme escrit ja no dona per més, la desaparició de les capçaleres i la consolidació del món digital fan reformular el periodisme. El baròmetre del CIS situa el periodisme com la segona professió pitjor valorada pels espanyols. Totes aquestes preguntes se les formula vostè i, no ho sé, d'entrada ens podríem dir que és una mica pessimista el títol del llibre i el contingut, o no? A veure, sí, hi ha un cert pessimisme, però també hi ha, o intento donar un missatge d'optimisme. Estem en un gran canvi d'època, en un canvi d'una profunditat probablement molt més gran inclús del que puguem percebre directament, i passem a una època en què tot serà digital, que els diaris en paper desapareixeran probablement molt més ràpidament del que pensem, i per això, en certa mesura, jo he volgut donar un missatge una mica de passem pàgina, dediquem-nos ja, preparem-nos a fer el periodisme del futur, que l'hem de fer avui mateix, i l'hem de fer a la xarxa digital. I aquesta és una mica, per tant, a veure, sí, hi ha un aspecte pessimista, però també n'hi ha un altre d'optimista. Mai havíem tingut tants mitjans, tanta necessitat d'informació, tanta demanda del públic, fins i tot tants lectors i tant consum de mitjans. El que ens falla és l'organització, és el negoci, és els ingressos. Avui dia vivim a la cultura de la gratuïtat, i el que ens falla, per tant, és els recursos per seguir mantenint el nivell de qualitat i de fiabilitat que requereix el periodisme, i que en cas de que no es mantingui, com en certa mesura s'està passant, ens porta al desprestigi aquest que vostè assenyalava, que el baròmetre del CIS assenyalava. Quan diu que els periodistes tenen l'obligació de buscar-se la vida per seguir fent periodisme de qualitat, a què es refereix? Em refereixo que els periodistes hem tingut durant, si ho mirem amb molta perspectiva, durant un segle i mig, hem viscut
gràcies a un model de negoci que ja ens venia donat. És a dir, un periodista començava la seva vida professional, com la vaig començar jo fa 40 anys, i sabia que hi havia empreses de premsa, hi havia molt poques ràdios i amb poca oferta llavors, però n'hi havia una televisió aleshores. Això és un món que ara es desestructura, es fragmenta, i serem nosaltres mateixos, som nosaltres els que ens hem d'espavilar, perquè no ens vindran els llocs de treball creats per entendre'ns externament amb un món que ja existeix instal·lat per unes empreses que ja... Això, al contrari, aquestes empreses estan reduint-se cada vegada més, els sous s'estan baixant, i en canvi hem de... Com que el periodisme segueix sent una necessitat social absolutament primordial, hi ha una demanda, doncs el que hem de fer és cobrir-la com puguem, i l'hem de cobrir, si cal, nosaltres mateixos. Aquests mateixos dies estan apareixent noves experiències periodístiques interessantíssimes. Ahir es va presentar Alternatives Econòmiques aquí a les Cotxeres de Sants. Estan apareixent webs informatives, moltes fetes per periodistes, aquest mateix Alternatives Econòmiques ho és, per periodistes veterans que estan organitzant-se en petites empreses, en petites cooperatives, i en certa mesura això és el que està succeint a tot el món, és a dir, que hi ha una gran fragmentació i una oferta molt rica, molt plural i creixent. Però això està passant a Anglaterra, als Estats Units... Està passant a tot arreu, ja. Està passant a tot arreu, i aquest és una mica el futur, i per això jo crec que s'ha d'animar la gent a que, en lloc d'esperar per entendre'ns que algú creï llocs de treball per nosaltres, el que hem de fer és crear nosaltres els nostres llocs de treball, posar-hi voluntat i imaginació. Jo crec que hi ha molt talent en totes les generacions, però la gent jove jo crec que està més ben preparada que mai i té molt talent, i que el que s'ha de fer és ajudar-los a organitzar-se i a buscar els petits models de negoci que permeti seguir fent periodisme de qualitat. Ara que parla vostè de gent jove, un noi o una noia que vulgui iniciar doncs, la carrera de periodisme, l'encoratjaria? Sí, si està disposat a fer això. Sí, si està disposat, per entendre's, a muntar-se la seva pròpia empresa, a muntar-se la seva pròpia web, a començar ja a fer un blog ja ara mateix. Si el que vol fer és fer una carrera, per això deia que són models gairebé culturals i de vida diferents. Si el que vol és fer una carrera per començar a enviar currículums i esperar que algú li ofereixi un lloc de treball, li diria no. I en canvi, si és algú que té molta empenta i moltes ganes de tirar endavant, muntant establint-se pel seu compte, i amb iniciativa, això que en diuen, aquesta paraula que a mi no m'agrada, aquesta paraula que no m'agrada, que està molt de moda, els emprenedors. No, però és veritat, és una paraula que està de moda perquè respon a una realitat i a una necessitat, i en certa mesura és això el que s'ha de fer, i a més, torno a repetir, no és que s'hagi d'inventar un negoci i una necessitat nova, no, la necessitat hi és. La necessitat de tenir bona informació hi és, i fins i tot jo diria que no està ben coberta en aquests moments, i que queden grans quantitats de zones de la nostra societat, del món econòmic, del món social, cultural, que queden per cobrir perquè no hi ha prou atenció i prou gent dedicada a explicar-ho. Ara anem a escoltar, ahir vaig trobar, hi ha una pel·lícula que m'encanta, segurament a vostè també, Primera plana, Jack Lemmon, Walter Matthau, 1974. Anem a escoltar el gran Walter Matthau, que és el que li diu al Jack Lemmon, ell se'n vol anar, però al final sembla que es queda, a la rotativa del diari. Anem a escoltar aquesta conversa. Al infierno al terremoto de Nicaragua, me importa un pimiento que haya 100.000 muertos. ¿El campeonato de liga? Inclúyelo. No toques al comandante Berry y a los pingüinos, es de interés humano. ¿Menciono lo aficionado que es el alcalde a ese burdel chino? Menciónalo, no omitas nada, eso será un buen golpe. En fi, aquí podem sintetitzar una miqueta els tòpics del periodista. Sí, no, és un tros antològic, hi és gairebé tot, i és el terratrèmol, la desgràcia de la naturalesa, i és l'escàndol de l'alcalde, tot, i és una molt bona síntesi del que és del que ha estat i del que seguirà sent el periodisme, perquè aquesta és l'essència. Al final la notícia, la novetat, és independent de la tecnologia, inclús de la forma com s'organitzi el negoci. La novetat aquesta que està tan ben captada en aquesta conversa, jo diria que és inclús anterior al periodisme tal com l'entenem. Això és una cosa... Sí.
explica que la verificació de la informació ha de ser el nucli de la informació. El periodisme a les xarxes socials ha tirat per terra la credibilitat de la professió? A veure, la credibilitat a mi em sembla que no únicament són les xarxes socials les que erosionen la credibilitat. Les xarxes poden contribuir-hi de forma molt potent perquè les xarxes són un mitjà en el que es confon el terreny. No hi ha fronteres entre el que és públic i el que és privat, no hi ha cap mena, ningú té cap obligació de verificar res, no hi ha cap separació entre opinions i informacions. Per tant, doncs, si es vol fer periodisme a les xarxes, el perill de confusió de gèneres i de desaparició dels estàndards de qualitat és evident. Per això, en certa mesura, em sembla a mi que el que hauríem de fer des del periodisme professional és fer aquesta transició digital enduent-nos el que són els principis i els valors essencials del periodisme. I que no es barregin. I que no es barregin. I per tant jo crec que és molt important que inclús això vol dir des de la didàctica que s'ha de fer, didàctica de cara als ciutadans, de què és una notícia i del valor d'aquesta notícia, que és que no hi ha notícies que no estiguin verificades. Si no està verificada no és notícia, fins a la pràctica concreta de cadascú, perquè tots coneixem, doncs, i tots hem tingut errors i falles i sabem que moltes vegades hem publicat, hem donat a conèixer informacions no prou verificades, i això el que hem d'evitar és que al fer aquesta immersió en el món digital tot té tendència a deixatar-se des del punt de vista de la comprovació, doncs que no hi caigui el mateix periodisme professional. Clar. És curiós perquè hi ha sistemes per obtenir informació que no canvien amb el temps. Tenim en els últims dies, setmanes, doncs, exemples de micròfons, de càmeres amagades, etc. Però tornem a la pel·lícula Jack Lemmon, Walter Matthau, Willy Wilder com a director, primera plana, 1974. Anem a escoltar aquest fragment. Todos los periódicos publicarán lo mismo sobre la ejecución, pero nosotros nos llevaremos la palma, porque ¿sabes qué irá en primera plana? Una foto de Williams colgando de la soga por el cuello. ¿Una foto? Una foto, por primera vez en la historia, una exclusiva del Examiner. ¿Pero qué dices? Eso es ilegal. Se puede entrar con una cámara. ¿Y quién va a notarlo? Mira, he hecho preparar este artefacto. Te lo atas al tobillo y subes el cable por la pernera del pantalón. Te haces un agujero en el bolsillo. Y cuando Williams caiga al abrirse la trampilla, te levantas un poco la pernera y aprietas la pera. Ingenioso, ¿no? Un invento digno de ti. A las 7 en punto el chico estira la pata. A las 7:03 abandonas el patio de la cárcel. Te espera una ambulancia con un laboratorio de revelado y una máquina de escribir en su interior. Sale a toda pastilla tocando la sirena. Mientras tú escribes el reportaje, se revela el negativo. A las 7:22... la foto llega a manos del grabador i tu reportatge entra en cajas a les 7:56. En fi, i així quan ho tenen tot organitzat, amb càmera, amb una pera per apretar la càmera amagadeta, això és actual. És actual i és de sempre. A veure, s'ha de dir que Primera Plana està escenificant un tipus de periodisme. És a dir, passa un tipus de periodisme que és molt característic i molt important a la història del periodisme, que és, en certa mesura, el periodisme de sensació. I és molt actual, encara que, a veure, si és actual, si vostè refereix amb això a tota l'escandalera que s'ha produït en Mètode 3, s'ha de dir que els mètodes de recollida d'informació que practiquen o que pretesament practiquen de forma il·legal o de forma no acceptable algun tipus de periodisme d'investigació, doncs crec que és una de les coses que fa més mal al periodisme. És a dir, una cosa és obtenir una foto, per exemple, com surt a Primera Plana, una altra cosa és una gravació il·legal, com va fer, per exemple, el News of the World, el diari de Rupert Murdoch, que va fer escoltes il·legals de la família real. Jo crec que aquestes són les coses que el periodisme hem de rebutjar i hem de marcar una frontera molt clara amb la resta amb qui faci aquestes coses, siguin periodistes o no ho siguin, no? I quan són periodistes realment fan un mal terrible al prestigi de l'ofici. Una pregunta, anem a veure, per què els periodistes van a conferències de premsa on no s'hi poden fer preguntes? No s'haurien de plantar o fer un cop d'estat periodístic? Jo també m'ho plantejo. Jo crec que no s'ha d'anar a les rodes de premsa. A veure, i això, a les rodes de premsa és podríem dir-ne, el cas extrem aquest que hem tingut recentment aquí. Però, per exemple, hi ha altres institucions en l'ofici
que a mi em semblen profundament nocives, com és, per exemple, l'off the record. Perquè l'off the record és un cas molt clar de que una persona vol que aquesta informació arribi, però sense tirar la pedra i amagar la mà. I a més, si fa l'off the record davant de diverses persones, institueix els diferents periodistes perquè es vigilin uns als altres. L'off the record, com tots sabem, és que jo faig unes declaracions i dic, però després no ho reconeixeré que les he fet. Vosaltres ho sabeu, és fora de registre això, off the record. No, vosaltres sabeu que ho he dit, però ho podeu utilitzar, però no digueu que us ho he dit jo. I si algú diu que ho he dit jo, el del costat ho desmentirà. Dirà que no és veritat, perquè ho he dit off the record. És d'una perversió, si ho mirem amb detall, és una perversió extraordinària. Hi ha moltes pràctiques d'aquestes en el periodisme de conxavatge, de complicitat excessiva entre les fonts. Però això ha passat sempre. Sempre ha passat. Però ara és pitjor. Ara és pitjor en el sentit de... No és que passi més, que potser sí que passa més. Ara és més nociu, perquè precisament com que tenim... I a més és més fàcil de descobrir, aquest és un altre problema. I per això és més important que els periodistes mantinguem la guàrdia alta. Per què és més fàcil de descobrir? Precisament per les tecnologies. Perquè l'off the record es pot trencar molt més fàcilment. És a dir, jo tinc el Twitter, m'estan dient aquestes declaracions les faig off the record, doncs jo ja estic tuitejant, em diuen que farà unes declaracions off the record i a continuació ja les puc posar i ja munto el gran escàndol. És a dir, que l'off the record inclús tecnològicament no és recomanable feliçment en el món d'avui. I aquest tipus d'institucions jo crec que el que són les complicitats, aquestes pràctiques hauríem d'anar-les eliminant o controlant. Restringint. Exacte, restringint. Com, per exemple, un altre tema molt important, les fonts anònimes. És a dir, les fonts anònimes s'han de preservar quan, precisament, la font podia sortir perjudicada, però moltes vegades fem servir les fonts anònimes novament com una manera de llançar la pedra i amagar la mà. Un polític t'explica aquells dins del partit han fet tal cosa i tal altra, no ho diguis, que ho he dit jo. I llavors, segons una font, segons una font, el lector mereix que se li digui qui ho diu això, perquè és clar, si és l'altre sector del partit que estan barallats, doncs és molt més important que no pas si la font és el mateix periodista. No tenim més temps. Tenim moltes preguntes, però el que no tenim és això, és temps. El último que apague la luz, el llibre de Lluís Basset sobre l'extinció del periodisme, molt interessant. Li agraïm moltíssim. Teníem dues músiques per posar-li, una sobre Buenas noches, buena suerte, i l'altra Ciutat de Kane, però no tenim més temps. I, en fi, per tant, únicament dir-li que li agraïm molt que hagi estat aquí, que ens hagi fet aquestes observacions sobre el periodisme actual, sobretot periodisme escrit, i estarem molt atents als esdeveniments en el futur proper, que sembla que n'hi haurà molts esdeveniments. Soc jo qui està molt content d'estar amb vosaltres. Moltes gràcies. Gràcies igualment. Picó.cat a la xarxa, amb Alfred Rodríguez Picó.